Molt bon dia. Molt bon dia, veïns i veïnes de Barcelona. Molt bon dia. Bon dia. Quin sol que fa. Se viene una primavera democràtica. Us he de confessar, una cosa. Ahir estava a un debat d'alcaldables, perquè sóc candidata a ser alcaldessa de la ciutat que tant estimo, Barcelona. I per primera vegada estic fent una campanya electoral, una cosa que no hagués imaginat mai fins fa... Si hables más fuerte, me dice. Oh, más fuerte, más fuerte. Se'm sent? Molt bé. Deia que ahir participava en el meu primer debat d'alcaldables en la meva primera campanya electoral. Soc una ciutadana de peu, una ciutadana comú, que havia descartat i no m'havia imaginat mai entrar en la política institucional, en la política electoral. I com a veïna d'aquesta ciutat i com a persona humana, soc altament imperfecta i us he de confessar que tinc moments de feblesa. I ahir, per exemple, en vaig tenir un. Vaig haver d'estar 3 hores en un debat organitzat pel moviment veïnal, o sigui que no podia fallar, amb la televisió de Barcelona, amb BTV. Amb els altres candidats faltaven la CUP i Ciutadans, nosaltres volíem que hi fossin, però el tema 4 es ho va impedir. I estàvem amb els altres candidats, que eren tot homes, tots amb experiència en la política professional, i jo era la novata. No? Jo era la novata i em trobava allà al mig 3 hores de debat on només amb tot el que tenim per explicar, amb tot el que estem vivint, amb tot el que portem a les nostres esquenes, només tenies un minut per explicar tot el que volies explicar. I, bueno, hablo rápido, eso es verdad. Però bueno, estava en aquest context que era difícil per mi, que no estic acostumada, i vaig tenir algun moment on allò que et distancies de la situació i penses, però vols dir que has d'estar aquí? Vols dir que aquest és el teu lloc? Estava amb professionals de la política que controlaven el temps molt millor que jo, perquè estaven acostumats a fer-ho, i el que més em cridava l'atenció és que aparentment estàvem tots d'acord. Tots estaven contra els desnonaments, tots volien generar ocupació de qualitat, tots volien acabar amb la desigualtat a Barcelona, deien tots el mateix i tots estàvem d'acord. Tenia la sensació d'estar rodejada de mentides. I pensava, segur que he d'estar aquí? Segur que no sóc més útil on he estat tota la vida, a peu de carrer, amb milers de companys i companyes, lluitant pels nostres drets? Vols dir que havíem de fer aquest pas? Però després, fora d'aquest moment del debat, passa la nit, hem dormit poc, estem cansats, però vinc a una plaça com aquesta, a Nou Barris, que està plena de gent, que esteu tots vosaltres, i me vengo arriba! Moltes gràcies. Se'm trenca la veu, i se m'humitegen els ulls quan veig tanta energia, tanta il·lusió, tanta gent aquí sota aquest sol de justícia, a punt de desmaiar-nos, i estem aquí perquè tenim clar que és el nostre moment i no el pensem deixar escapar. Ens toca! Volem recuperar Barcelona per la seva gent, ens toca! I no pensem marxar. Hi ha altres estímuls per fer una cosa tan difícil com la que estem fent. Ni més ni menys que una candidatura per aconseguir l'alcaldia d'una ciutat gran i referent internacional com és Barcelona, i ho estem fent des de baix, amb poquíssims recursos econòmics,
recollint nosaltres els diners perquè no volem dependre dels bancs, perquè ja sabem el que això provoca, amb pocs diners, però amb molta honestedat, amb molt de compromís, amb molta implicació, amb milers de persones que s'estan deixant la pell cada dia de forma invisible, sense esperar cap reconeixement, amb tota aquesta força, estem tirant endavant aquesta candidatura que el proper 24 de maig, si tots i cada un de nosaltres ens ho creiem, pot guanyar l'alcaldia de Barcelona. I deia que malgrat les dificultats, tenim la nostra força que ens anima cada dia, però també tenim altres estímuls. I ho deien també el Pablo i els que han parlat abans. Tenim els estímuls dels arrogants, dels prepotents, que s'han apoderat dels béns comuns, del que és nostre, les nostres ciutats, els recursos públics, els diners que són fruits dels nostres impostos, de la gent treballadora, perquè resulta que el gran poder econòmic evadeix sistemàticament i no paga impostos, i s'han apropiat del que és nostre, i exigim ara mateix que ens tornin el que és nostre. Estava aquesta setmana passada, estava a Madrid, vaig tenir el plaer i l'alegria de compartir un acte meravellós amb moltes altres candidatures de l'Estat, començant per ara a Madrid, que també pot fer Manuela Carmena, alcaldessa, esperem-ho, el proper 24 de maig a Madrid. I estava a Madrid i els hi explicava, algo que també vull compartir amb vosaltres, que Esperanza Aguirre a mi m'anima moltíssim a tirar endavant amb una candidatura com Barcelona en Comú. M'anima molt. Quan sento el seu menyspreu per la gent, quan sento com insulta a tothom, a Manuela Carmena, a la gent del carrer, als periodistes, quan sento que ens tracta com una molèstia i que pensa que ens ha d'escombrar i que li és igual la vida de la gent, m'estimula. I també m'estimula quan, per exemple, dilluns passat, en aquestes coses que s'han de fer en una campanya electoral, perquè nosaltres volem governar aquesta ciutat per tothom i per tant estem disposats a parlar amb tothom, i aleshores, per exemple, em va passar que em van convidar dilluns passat a un esmorzar amb gent del sector empresarial al Palace, l'antiguo Ritz de Barcelona, un hotel en el que jo no havia entrat mai. I per primera vegada ho vaig fer dilluns passat, convidada per gent del sector empresarial. I vam anar allà, igual que a qualsevol altre lloc, a explicar el nostre projecte amb honestedat. Bueno, doncs aquest foro de debat, per on han passat tots els alcaldables, estava patrocinat, entre d'altres, per al Banco Santander. I hi havia directius del Banco Santander. Jo vaig explicar amb tranquil·litat i amb humilitat el nostre projecte de ciutat, una ciutat justa, democràtica, que garanteixi els drets per igual per tothom. I quan va acabar la xerrada, em va venir el directiu del Banco Santander, em va agafar pel braç i em va dir: Ada, has de tenir seny. I li vaig dir: això vosaltres, no? Seran les entitats financeres les que no han tingut gaire seny durant tots aquests anys, estafant i desnonant a milers de famílies. Però ell es va sentir amb aquesta actitud prepotent, amb el dret d'agafar-me pel braç i dir-me que jo havia de tenir seny. I li vaig dir: vosaltres sou els que hauríeu de tenir més seny. I em va dir: t'equivoques, nosaltres no hem fet cap desnonament. M'estava insultant a la cara. Portem anys a peu de carrer aturant milers de desnonaments contra la seva prepotència, contra la seva avarícia, i tenia els sants nassos de dir-me a la cara que ells no feien desnonaments. Aquesta arrogància a mi m'anima molt per estar avui aquí i tirar endavant aquesta candidatura per guanyar Barcelona contra la seva arrogància. I el dolent, el pitjor, el més tràgic, és que durant dècades aquests poders econòmics, aquests poders fàctics, avariciosos, que mai en tenen prou, que estan disposats a mercadejar amb la vida de la gent, amb els drets més fonamentals, només pensen en fer el màxim benefici a curt termini, encara que la gent es mori. El més horrible és que aquests poders econòmics durant dècades han tingut uns grans còmplices,
uns grans còmplices que han governat les nostres institucions i que es diuen Partit Popular, Partit Socialista i Convergència i Unió. Que després, quan arriben les eleccions, Partit Popular, Partit Socialista, Convergència i Unió, diuen que volen ser els alcaldes de tots els ciutadans, prometen milions de llocs de feina i que baixaran impostos, i aparentment entre ells tenen moltes diferències i es barallen molt. Però després nosaltres sabem que per la nit dormen junts, perquè porten dècades posant-se d'acord. Una altra cosa que tenen en comú aquests partits que ens han malgovernat durant tants anys i que s'han apoderat de les nostres institucions, una altra cosa que tenen en comú és que per mantenir el seu poder pretenen instaurar la política de la por. Ens amenacen i pretenen espantar-nos i ens donen missatges de que com ens atrevim a intentar guanyar eleccions, aniran a per nosaltres. I ens diuen terroristes, ens diuen antisistemes i intenten estendre la por entre la ciutadania. Nosaltres els hi diem que ja no ens espanten, i que nosaltres no volem caure en la seva lògica, que no els hi volem fer por, però que sí que exigim respecte. Respecte per tota la ciutadania, per cada veí i cada veïna de Barcelona per igual. Per cada un dels 73 barris de Barcelona exigim respecte, ni més ni menys. Respecte, no és demanar tant. Com deia Esperanza Aguirre, que pretén guanyar les eleccions a Madrid i esperem que la bona gent de Madrid ho impedeixi, o Xavier Trias, que pretén seguir governant la nostra ciutat, tenen moltes coses en comú. Nosaltres, tota la gent que estem aquí, tenim moltes coses en comú i per això hem fet Barcelona en Comú, però ells també tenen moltes coses en comú. Per exemple, estan rodejats de corrupció. Abans es recordava, Xavier Trias ha estat la mà dreta de Pujol durant un munt d'anys. Aguirre, el seu conseller i mà dreta, està detingut per la Púnica i tenen Bárcenas, i tenen Fèlix Millet, i tenen un munt de casos de corrupció al seu voltant. I ens pretenen fer creure que ells no sabien res. Ja no ens creiem les seves mentides i sabem que tots ells són còmplices i autors directes del que és un autèntic saqueig de la nostra ciutat i de les nostres institucions. També tenen una altra cosa en comú. Convergència i Unió i el Partit Popular tenen una altra cosa en comú, que és que no paren, tenen una mania compulsiva per privatitzar serveis bàsics i per retallar drets fonamentals. I posen en perill la nostra sanitat, la nostra educació i permeten que s'especuli amb l'habitatge, posant en perill la vida de la gent. I per fer-ho ens diuen que no hi ha diners. Que no hi ha diners, diuen. Quan després tenen milers de milions a Suïssa, a Andorra i a no sé quants paradisos fiscals, que no hi ha diners amb tots els milions que s'han mogut al Palau de la Música, que no hi ha diners quan es van fer les obres de Sant Pau al nostre hospital públic amb un sobrecost de 70 milions d'euros i hi ha tinents d'alcalde del Partit Socialista que estan imputats per adjudicar càrrecs a dit i per frau fiscal, que no hi ha diners, no ens creiem les seves mentides i exigim que ens tornin els nostres diners perquè els necessitem pels nostres hospitals, per les nostres escoles bressol, per garantir els drets de la ciutadania. Hi ha diners. Hi ha diners per targetes Black, hi ha diners per fer una marina de luxe, per privatitzar el nostre port i que vinguin iots de mafiosos de 170 metres amb dues piscines. Per això sí que hi ha diners. Per rescatar la banca sí que hi ha diners. I no hi ha diners per les persones. Aquí l'únic que falta és voluntat política. I per això estem nosaltres aquí. Una altra cosa que tenen en comú és que quan han dit que intentaven criminalitzar-nos, que ens deien delinqüents, que ens deien terroristes i que no colava, que la població ho tenia molt clar i no colaven les seves mentides, aleshores han vingut a dir-nos que nosaltres no tenim experiència, que governar una ciutat com Barcelona és una cosa molt seriosa i que s'ha de saber el que es fa i s'ha de saber gestionar i s'ha de tenir experiència de gestió. Tenen raó. No tenim experiències en ficar la mà a la caixa, no tenim experiència en sobres, no tenim experiència en dietes, no tenim experiència en privilegis.
No tenim experiència en tenir 15 seus embargades per saquejar les arques públiques. En això no tenim cap experiència. Però tenim moltíssima experiència en fer miracles amb els sous de misèria amb els que ens han condemnat les seves reformes laborals. Tenim experiència en arribar a final de mes, en dones fortes que estan traient endavant les seves famílies malgrat les seves polítiques criminals. Tenim l'experiència de milers d'herois i heroïnes quotidianes que estan aixecant aquesta ciutat, que estan fent possible la vida digna en aquesta ciutat, malgrat les seves polítiques. En aquesta experiència sí que la tenim. I és el nostre tresor més preuat i és el que ens obliga a seguir aquí i a tirar endavant. Ens parlen també de que cal ordre. No? A mi el banquer em deia que feia falta seny. I després l'alcalde Xavier Trias i Esperanza Aguirre en general tenen la paraula molt sovint a la boca, parlen d'ordre. No? I nosaltres el que diem és que efectivament nosaltres volem ordre davant del seu desordre de la corrupció, davant del seu desordre dels desnonaments massius, davant del seu desordre de l'estafa bancària que se n'ha fet a aquest país, davant del seu desordre dels talls de subministraments, davant d'aquest desordre d'atur, de precarietat i de misèria, nosaltres hem vingut aquí per fer ordre, però ordre de veritat. I també volem fer ordre, si em permeteu, contra un dels últims atacs que hem hagut de rebre aquí a Catalunya, des d'aquests personatges arrogants que ens toca encara patir, esperem que per poc temps, hem tingut aquest atac arrogant del senyor Bert. I hem de dir amb força aquí que no ens espanten, que els farem fora, que esperem que el Pablo faci fora el Bert i s'acabin d'una vegada els atacs a la llengua catalana i a l'educació pública de Catalunya. Estem orgullosos i orgulloses d'un model educatiu que estan fent possible la comunitat educativa, els mestres i les mestres de Barcelona i de Catalunya, malgrat les seves retallades, un model que és un model d'èxit, d'inclusió, d'escola pública, laica i catalana, i que no acceptarem els seus atacs. I també exigim a Convergència, aquesta Convergència que fa veure que es baralla amb el Partit Popular però que després van de copes i a dormir junts, amb aquesta Convergència també li volem dir que hauria de seguir l'exemple d'Andalusia i d'Astúries que s'han declarat insubmises al davant de la llei Wert. Volem ser com Andalusia i com Astúries i volem insubmissió, volem unes institucions valentes que estiguin al costat de la gent, de l'educació, de la cultura. Pablo, frente a tanto autoritarismo y tanto desorden, sois esperanza. Para muchísima gente sois esperanza para que haya por fin un cambio en España. Por fin habéis abierto la posibilidad de acabar con el maldito bipartidismo que durante décadas parecía inevitable. Nos decían que no había alternativa, nos decían que no había nada que hacer. Pues bien, se está demostrando que sí se puede y por fin podemos echarlos. Esperemos, Pablo, esperemos que este año los echéis. Lo necesitamos. Esperamos que Pablo, junto con muchísima, con miles de personas más, echen a Bert, a Esperanza Aguirre y a todos sus secuaces. Y mientras aquí, en Barcelona y en Cataluña, también estamos dando pasos de gigante. Porque lo que también tenemos que decir hoy aquí es que no podemos esperar. Que aquí, en Barcelona y en Cataluña, como veis, cada vez somos más. Y no podemos esperar, no podemos esperar tampoco ni a un cambio de la Constitución ni a las sentencias de tribunales absolutamente partidistas. Aquí exigimos nuestro derecho a decidir y queremos hacerlo ya. No podemos esperar más. Queremos ejercer nuestro derecho a decidir contra el Partido Popular, contra Convergència i Unió y contra los poderes económicos.
que no quieren dar la palabra a la gente. Esta revolución democrática es ya imparable y se está viendo en las plazas. En Barcelona y en muchísimas ciudades. Com us deia, vaig estar a Madrid i hi havia també milers de persones, com estem avui aquí, amb la mateixa il·lusió i amb la mateixa energia. Perquè hi ha un Madrid popular que no és el Madrid del Partit Popular i que estem segurs que és majoria i esperem que es reapropiï i es recuperi la ciutat de Madrid. Vaig acabant. Tenim molts processos germans en aquesta onada de primavera democràtica municipalista del proper 24 de maig. Tenim molts processos germans que seguirem de prop per donar-nos força, ànims i per compartir experiències. No només a Madrid, a Màlaga, a Saragossa, a La Corunya, a Terrassa, a moltes ciutats de tot l'estat hi ha una onada d'esperança. Jo he tingut la sort de viure de prop i us ho vull transmetre avui aquí. I encara més enllà de Catalunya i de l'estat, per tota la Mediterrània, els companys i companyes de Syriza, a qui els hem de donar les gràcies, i a tot el poble grec, per estar aguantant l'esperança davant dels dictats de la Troika. Som conscients que la nostra ciutat es pot fer molt més del que ens han dit que es podia fer. Però també som conscients que el canvi de debò, el canvi profund i real, serà global o no serà. I per això també volem guanyar la ciutat de Barcelona, perquè sabem que hi ha molta gent, molts companys i companyes, moltes ciutats que estan pendents del que passi aquí, que necessiten la nostra força i els nostres ànims. I ens voldrem agermanar amb tots els pobles i les ciutats de l'Europa del Sud per començar una primavera democràtica imparable, un run-run que acabi sent atronador i que reconquereixi des de baix tot Europa per democratitzar-la i tornar-la a la gent. Tenim una oportunitat històrica. No la podem deixar escapar. El municipalisme, conquerir les nostres ciutats, és un primer pas, però no serà l'últim. És una oportunitat també meravellosa i il·lusionant, perquè si en algun lloc es pot demostrar que s'ha de poder fer política d'una altra manera, que la democràcia ha de ser molt més que votar cada 4 anys, això ha de ser en les nostres ciutats, on es fa la vida quotidiana, on es fa la política del dia a dia, on ens podem trobar a les places. Cal, per tant, que aprofitem aquesta oportunitat municipalista, que és una doble oportunitat a una ciutat com Barcelona, una ciutat que té una història, i abans la recordava també el Jaume, una història de revolta, una història de força, una història d'empoderament, una ciutat que té un teixit veïnal, social, cultural, que té uns barris dignes, organitzats, compromesos, que han fet el millor d'aquesta ciutat. Tenim tota aquesta fortalesa, tenim tot aquest potencial i no el podem desaprofitar. No només es resoldrà això anant a votar el 24 de maig, està clar, això és un procés que va per llarg i com estem veient ja no ens ho posaran fàcil, ens posaran molts obstacles i després del 24 de maig caldrà seguir mobilitzats i mobilitzades i no baixar la guàrdia perquè no ens ho posaran fàcil. Però, encara que haurem de seguir, és molt important que el 24 de maig ens mobilitzem. Tinguem en compte que en les darreres eleccions el 50% d'aquesta ciutat no va anar a votar. I sabeu qui van a votar, no? Sabeu que aquesta diferència de renda i de pobresa en els barris també és una diferència en el vot. Abans es deia Pedralbes, Tres Torres, tenen 6 vegades més nivell de renda que els barris més pobres de 9 barris. Doncs bé, per exemple, a Tres Torres o a Pedralbes, al voltant del 70% de la població van a votar, mentre que alguns barris de 9 barris, només el 30% de la població van a votar. Xavier Trias té molt clar per qui està governant i per això està confiat que pot tornar a guanyar. És moment que nosaltres mobilitzem els barris populars, els que s'han sentit oblidats, els que ja es creien que no era possible, els que es creien que la institució mai més els representaria. Els barris populars, que són la majoria d'aquesta ciutat, perquè el gueto està a Pedralbes i no a 9 barris, hem de mobilitzar els barris populars, que són els que realment poden fer que guanyem Barcelona. El proper 24 de maig no serà fàcil, però està de veritat a les nostres mans. Com ja han demostrat el moviment veïnal, com ja han demostrat la PA,
com ja han demostrat col·lectius com els companys de Movistar, que no rendeixen i segueixen amb la vaga indefinida lluitant pels drets de tots, com ja han demostrat la Marea Blanca, que defensa els nostres hospitals. Quan ens ho creiem i ho lluitem i no ens resignem, les victòries arriben. Podem guanyar el proper 24 de maig. Podem guanyar, però no per ocupar el lloc d'uns altres, sinó per obrir les portes de la institució de bat a bat, que hi hagi transparència, que es tregui tota la porqueria que hi ha dintre, que es faci justícia i que la ciutadania sigui l'autèntica protagonista de les polítiques públiques d'aquesta ciutat. Volem recuperar la ciutat per la seva gent amb la seva gent. Volem fer fora la màfia de la nostra ciutat. Volem guanyar perquè Barcelona sigui punta de llança d'un canvi imparable. I volem guanyar, sobretot, perquè estimem aquesta ciutat. Perquè volem sentir-nos de nou orgulloses i orgullosos de Barcelona. Perquè volem que Barcelona sigui un exemple, que sigui un referent al món de ciutat justa, democràtica, sostenible, cohesionada, amable amb els seus veïns i veïnes. Volem ser exemple. Han sortit moltes enquestes aquests dies que diuen efectivament que podem guanyar, però no ens hem de confiar. Les enquestes, i nunca mejor dicho, les encarga el diablo. Así que no hay que confiar-se con las encuestas. El que està clar és que els ha posat nerviosos i tots han començat a atacar-nos i han confirmat que efectivament en aquesta ciutat no hi havia alternativa a la ciutat liderada per Convergència i Unió amb el seu soci habitual, el Partit Popular, fins que no ha sorgit una candidatura ciutadana des de baix liderada per la pròpia gent. No hi havia alternativa, però ara sí hi ha alternativa i es diu Barcelona en Comú. El 24 de maig podrem triar entre la màfia o la gent, entre Convergència i Unió i Barcelona en Comú. I no ho guanyarem a les enquestes, ho guanyarem a les places com aquestes, ho guanyarem als carrers dels barris populars, ho guanyarem amb el compromís i l'esforç de cada un de nosaltres. L'últim que us he de dir és que, malgrat els moments de feblesa, és un orgull, és un privilegi, és un honor i us estic infinitament agraïda per concedir-me el privilegi de ser cara visible d'aquest procés tan il·lusionant. Gràcies. Moltes gràcies per fer-ho possible.